ferrada de cartells i repartiment de folletons informatius per convidar els ciutadans a la manifestació convocada per aquest dissabte en contra de la massificació turística. Amb el lema "Fins aquí hem arribat", l'Assemblea 23S demana fer front comú per lluitar contra el col·lapse al qual diuen condueix el monocultiu turístic intensiu. Reclamen canviar el model turístic que denuncien ja posa en perill no només els recursos naturals, sinó altres aspectes com l'habitatge. La manifestació sortirà a les 6 des de la plaça d'Espanya i recorrerà els carrers més cèntrics de ciutat fins a arribar al passeig del Born. Més de 45 entitats donen suport a aquesta reivindicació. I molta gent creu que qüestionar el turisme es posa en perill la nostra activitat econòmica. El que fa falta és que la gent se'n doni compte que ara mateix ja mal vivim del turisme, en molts aspectes, en tema de recursos naturals, en tema de degradació territorial, en tema d'explotació laboral, però també, i ara jo crec que a Palma concretament és més evident, en tota la qüestió d'una manca de que quedi garantit el dret d'accés a l'habitatge.